fins a la part baixa de Tarragona, on ens espera la Colla Escoda, responsable de l'Arxiu en Autoritat Portuària de Tarragona. Amb ella parlarem sobre el programa de memòria democràtica de Tarragona que l'Arxiu i el Museu han preparat. Benvinguda a Carrer Major. Hola, bona tarda. Colla, volíem parlar, sobretot la primera pregunta potser seria què és aquest programa de memòria democràtica? En què consisteix? Quan es comença a fer? Doncs mira, el programa de memòria democràtica, de fet, ja portem bastants anys fent-ho. Jo crec, si no recordo malament, arrenca l'any 2009, en què es van començar a fer coses doncs, per, diríem, per tenir present, per rememorar tot el que havia estat la Guerra Civil, el que va significar per a aquest país nostre, sobretot perquè les generacions futures doncs, no oblidessin el que havia passat, perquè era, recordem allò de que hem de conèixer el passat doncs, per poder entendre una miqueta el nostre present i també desenvolupar millor el nostre futur, si és possible. No? Com et deia, va començar cap al 2009 i amb regularitat, és a dir, cada any, entre el mes de gener i el mes de març aproximadament, els primers anys ho fèiem una miqueta més curt, hi havia menys activitats, doncs diferents entitats de la ciutat, a iniciativa de l'Ajuntament de Tarragona, sobretot des de l'Arxiu Municipal, a càrrec del Jordi Piqué, doncs vam engegar aquest programa de record, de commemoració del final de la Guerra Civil, del començament de la Guerra Civil, segons els anys, evidentment, i ho anàvem destinant doncs, a la temàtica aquesta de la Guerra Civil i amb els anys hem anat, diríem, ampliant també una miqueta tot això. Doncs, per exemple, l'any passat es va dedicar al tema dels deportats del nazisme, que aquí a Tarragona n'hi van haver bastants. Llavors, aquest any, bueno, el programa aquest de memòria democràtica, com us deia, el que té l'objectiu que té més clar és recordar tots aquests fets que no restin en el passat. No? Llavors, aquest any el programa és força extens també, ha començat ara el mes del 15 de gener, aquest diumenge passat va tenir lloc el primer acte i s'allarga, si no recordo malament, fins a començaments de juny. Doncs, tot un seguit d'activitats que, com sempre, doncs, diferents entitats culturals i cíviques també de la ciutat, doncs, diríem, anem tots a una doncs, per commemorar aquesta fita, que aquest any, en 2023, està dedicada a recordar el que van suposar els sagnants bombardejos que va patir la ciutat de Tarragona i també el seu port durant l'època de la Guerra Civil, especialment entre els anys 37 i 38. Van ser bombardejos sagnants. Fes-nos una petita descripció per tenir una idea, no? Perquè justament, si després de tants anys encara n'hem d'anar fent pedagogia, encara n'hem d'anar fent explicar, n'hem d'anar explicant a les noves generacions i a les generacions que no ens ho han explicat. Sí, correcte. Van haver-hi més de 140 bombardejos damunt de la ciutat i del port, que em sembla que es van llançar amb 2.000 i pico de bombes en total, bombardejos sobre la població civil. Recordem que la Guerra Civil Espanyola marca un punt d'inflexió en el tema de les guerres, no? Perquè abans d'aquesta guerra, les batalles, les guerres es lliuraven als camps de batalla entre soldats. No hi havia civils pel mig. En canvi, la Guerra Civil Espanyola és aquest banc de proves a partir de la qual, desgraciadament, doncs, la població civil també estarà involucrada dins de les guerres. De fet, la Segona Guerra Mundial ja va ser també, diríem, el seguiment d'aquesta Guerra Civil. No? Els bombardejos que hi va haver en totes les poblacions de tots els països que van ser atacats pel nazisme. No? Això, doncs, la Tarragona no va quedar exempta d'aquests bombardejos i sobretot perquè Tarragona tenia el port. I el port, recordem que és un nucli molt important en aquest moment bèl·lic, en aquest conflicte bèl·lic, perquè a través del port de Tarragona sortien vaixells carregats de subministraments i arribaven també de tropes i subministraments per la República. En el primer moment, doncs, tot era un port de la República a través del qual doncs, es bellugava mercaderia, subministrament, doncs, no només per abastir l'exèrcit, sinó també totes les poblacions de l'interior, perquè tot pràcticament havia quedat parat.
Doncs d'aquests 84 anys enrere, no?, passen aquests bombardejos de les tropes feixistes que ocupen Tarragona i sabem que van haver-hi, no sé si la xifra és exacta, però es diu uns 230 morts. Sí, sí, no recordo exactament la xifra exacta, però sí, és al voltant d'això, de 230 i pico de morts. És clar, repartits entre 144 bombardejos, doncs hi havia dies que hi morien 5 persones, d'altres no morien 10, depenia, no? Per exemple, jo els que conec més, doncs perquè també és el que més he tractat, és el tema dels bombardejos al port, i el port, un dels més sagnants, diríem, que, esclar, comparat amb la ciutat, no hi havia tanta gent, però sí que hi havia gent treballant al port, perquè l'activitat comercial, tot i que s'atura, no s'atura aquesta activitat d'entrada i sortida de vaixells per subministrar a l'exèrcit de la República, no? Per tant, hi havia gent treballant en zona portuària. I moltes de les vegades els bombardejos van afectar justament amb aquestes persones, el personal doncs, del port, que estava treballant amb la càrrega i descàrrega d'aquests vaixells, o que estaven doncs, pel moll traginant aquestes mercaderies o manant a l'exèrcit al seu lloc. No? Tota aquesta gent són els que van sortir més perjudicats. Però un dels més significatius d'aquests bombardejos, i que també en parlarem durant aquest programa de la memòria democràtica d'aquest any 2023, va ser el que van patir els vaixells que eren de nacionalitat anglesa, el Torpenes i el Stanwell, que estaven atracats al que és el moll paral·lel de costa, que ara és el Seguel Moll de Lleida, on hi ha tota la part de iots i de part esportiva del port actualment, era aquest moll. Aquests vaixells estaven allà atracats i van ser bombardejats i un d'ells va naufragar i es van morir. En un, sembla que es van morir 10 persones i l'altre 14. O sigui, va ser un dels més més conflictius perquè, a més, els anglesos, amb un d'aquests vaixells, hi havia un representant del govern britànic i també va resultar ferit. Llavors, diríem que va ser tot com una declaració d'intencions bastant complicada que va, diríem, complicar també una mica la trajectòria de la guerra tal com havia anat fins aquell moment. Això serà el dia 2 de febrer, el dijous dia 2, a les 7 del vespre, i serà una conferència, com deies, d'Òscar Martín i la Txell Navarrete. Si vols, fem una mica de repàs a aquests 7 programes, no? Aquests 7 actes que heu programat. Comenceu el 24, d'aquí 6 dies. Sí, el 24 de febrer, justament el que és el pròxim dimarts, tindrem la primera conferència que la farà l'Adrián Cabeza Sánchez, que és un doctor en història, i que amb ell ja hem treballat perquè aquest noi va treballar i es va presentar un dels treballs al 6è Premi d'Investigació Port de Tarragona. Tot i que no va guanyar en aquell moment, el seu treball va ser considerat que es podia ser publicat i llavors el van publicar des del Servei de Publicacions del Port de Tarragona, que de fet està accessible des de la pàgina web. És un treball que es va publicar l'any 2017 i es diu La defensa de la costa de la província de Tarragona. Ell, el títol de la conferència no difereix excessivament, però precisament el que l'Adrià ens vol explicar en aquesta conferència doncs és la importància que va tenir la costa tarragonina i la defensa d'aquesta costa doncs, per evitar sobretot els atacs de l'aviació, bàsicament, italiana i alemanya, doncs, que estaven aliats amb les forces feixistes espanyoles. Seguirem el dia... Perdona? Sí. Sí, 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 deies dir, sí. Sí, que el dia 2 de febrer continuarem, llavors aquest dia és un dijous, les restes de conferències es faran dijous, un dijous, o sigui, cada setmana tindrem alguna activitat. La segona conferència la farà l'Òscar Martín i la Txell Navarrete, que ells parlaran justament d'aquest atac que us deia d'aquests mercants anglesos, Torpenes i Stanwell, al Port de Tarragona, a l'any 1938. Ells mateixos, la Txell Navarrete i l'Òscar Martín, el diumenge 19 de febrer farem una ruta guiada pels espais portuaris de la Guerra Civil al port i sobretot centrant-nos en l'atac d'aquests bombardejos. Per tant, anirem, és una ruta guiada a peu, la que anirem doncs, partint de l'Escala Reial per conèixer tots aquests indrets que van ser afectats pels bombardejos de la guerra. Pensem, ja ho he dit abans, que el port de Tarragona era un punt clau i, per tant, va ser molt atacat per les forces de l'aviació feixista
I, per exemple, cal recordar que la infraestructura portuària va quedar molt malmesa en aquesta època. Per exemple, no només les construccions, sinó també els molls. Un dels testimonis més clars, que a més hi ha testimonis doncs, de fotografies, són el tinglado 3 del moll de Costa, tots aquests tinglados que tenim tots arran de mar, que encara els tenim conservats avui en dia, i el refugi 2 també del moll de Costa, que és l'actual museu, l'actual seu del Museu del Port. Aquests doncs, van ser realment pràcticament arrasats, és a dir, tots destruïts. No? Llavors, doncs, aquesta ruta, parlarem una miqueta de totes aquestes zones especialment conflictives que van ser atacades per l'aviació alemanya. Després, el següent dijous, el dia 9 de febrer, tenim el periodista, jo crec que reconegut per tothom, que és el Toni Orensanz, que va escriure el Nazi de Siurán al seu dia i que ara aquests dies també és notícia pel seu llibre de la gran explosió. Amb el Toni Orensanz... A primera hora el company, ho has sentit, sí. No sé si ho has sentit, que ha entrevistat en Rafa Marraser, o sigui que avui... Ah, molt bé, sí, que és el coautor, sí. Doncs el Toni Orensanz, diríem que ens farà aquesta conferència que hem titulat Un músic americà a la Batalla de l'Ebre, i això ve perquè ell ha escrit un llibre abans que aquest, que es diu Com vas perdre el braç Balchowski, que és d'un que va anar a les brigades internacionals, d'un americà de Chicago, un músic, que era músic d'ofici, que va venir a les brigades internacionals, amb les brigades internacionals de la Batalla de l'Ebre. Llavors, és un llibre molt interessant, que penso que també està bé posar aquest contrapunt entre ficció i realitat del que va suposar també la Batalla de l'Ebre i més de la mà del Toni Orensanz, que sempre és molt bon orador i crec que ens ho passarem molt bé també en aquesta conferència. La ruta del dia 19 de febrer, que també ja us n'he parlat. Llavors, el dia 23 de febrer, aquell lloc, en aquest cas, canviem d'escenari, totes les conferències es faran a la sala d'actes de l'Arxiu del Port, al carrer d'en Sant Clavé, però el dia 23 de febrer canviem d'escenari, se n'anem al Teatret del Serrallo perquè projectem el documental que es diu Perseguint el Granuja. El Granuja és un avió. És un avió que està a les restes del qual és un avió que va ser abatut per les forces bèl·liques i que està al litoral tarragoní sota mar. Llavors, això ens en parlarà el Josep Maria Castellví, que és un historiador que, a més, també és submarinista i és expert en aquests temes i amb ell també hem contactat altres vegades per altres temes i és una persona doncs, que també treballa molt bé i que ha fet un documental molt acurat sobre aquesta qüestió, a més que és una història força desconeguda i que penso que la gent quedarà gratament sorpresa de conèixer-la. Colla, i aquest documental es pot veure en primícia o ja s'ha vist? És una No, l'estrenem. L'estrenem aquest dia. Aquest dia 23 de febrer l'estrenarem. Mm-hmm. I el per què es diu el Granuja? Tu el saps? Ens pots dir alguna... L'avió es diu Granuja. Sí, però el van batejar així per algun motiu? El nom de l'avió no, la veritat és que ho desconec. Però és una història molt interessant en què també hi ha el fotògraf Robert Capa al darrere. Jo no vull desvetllar gaires coses perquè penso que més val tenir aquesta expectativa, però ja us avanço que serà un molt bon documental per recollir aquesta història, que també és la nostra història. No? Mm-hmm. Seguim el dia 2 de març tenim una presentació d'un llibre d'un montblanquí, en aquest cas del Xavier Borrell, que parla de la vida i l'afusellament del seu avi, del Mariano Borrell Aguilar, conegut també com el Marian de la Fàbrica. És un llibre que es presenta també prèviament el dia 25 de febrer aquí a Montblanc, però el dia 2 de març el presentem a la sala d'actes també de l'Arxiu del Port de Tarragona, perquè doncs, aquest senyor també va estar empresonat als vaixells presó, que és un altre dels episodis de la Guerra Civil destacables, desafortunadament, al Port de Tarragona, perquè al Port de Tarragona doncs, hi va haver fins a 4 vaixells presó ancorats a dins de la Dàrsena, doncs, que servien això, fent aquestes funcions de presó. Eren una presó flotant doncs, en la qual s'hi posaven, pots comptar en quines condicions, no? Tots els republicans i tota la gent, diríem, doncs, que estaven perseguits per les seves idees. No? I l'última activitat que farem des de l'arxiu, perquè doncs, tenim una del museu que també se la comento,
el dia 26 de maig, i ens n'anem una miqueta més enllà en el temps, a les 7 de la tarda, i també al Teatret del Serrallo, perquè es tracta d'un espectacle teatral en què hi ha música i poesia, es farà l'espectacle In Memoriam, que el produeix la companyia Quatre Gotes, que és dels poemes que Gabriel Ferreter, el poeta reusenc, que a més aquest any hi ha hagut l'any Ferreter aquí a Reus, però que també ha estat extrapolable en diversos llocs de la demarcació, doncs va escriure com a memòria personal i també moral de la Guerra Civil. Per tant, és un tema molt adient que se'ns va presentar i vam pensar doncs, que podia formar part d'aquest programa de memòria democràtica dins dels actes que programem per aquest any 2023. I això, tot el que fa referència a l'arxiu, però ja que estic aquí, doncs també parlaré de la que hi ha, de la que es farà al museu, que també forma part d'aquest programa de memòria democràtica, que és el dia 11 de març, a 6:15, això és un dissabte, al Museu del Port, al Museu del Port de Tarragona, hi haurà una conferència també molt interessant a càrrec de Bruno Llordax, marquès, que explicarà les converses que aquesta persona ha mantingut durant diverses ocasions, amb Francesc Pedrol, és un dels veterans del Serrallo, que es diu, titulada la conferència Les vivències del Ros de la Guita, un serrallenc a la Batalla de l'Ebre. Per tant, també memòries pràcticament de primera mà que aquest Llordax ha recollit i que, per tant, podrem escoltar a la sala d'actes del Museu del Port. Doncs, com veieu, és un programa força complet. Aquest any crec que és dels anys que hem fet més aportacions, tot i que cada any hem fet algun tipus d'aportació que hem intentat que fos doncs, el més variada possible, doncs, també per atreure a diferents públics que siguin, diríem, receptius amb aquesta història que no podem oblidar. Mm-hmm. Hi ha conferències, hi ha audiovisual, hi ha Gabriel Ferreter, vull dir, hi ha una diversitat d'oferta que segurament, qui més qui menys, doncs des d'aquest 24 de gener fins al 26 de maig, que tindran lloc aquests 7 actes que organitzeu, segurament algú dirà, ostres, vull mirar el programa i apuntar-m'hi, com ho fan? Doncs, de fet, en reserva només hi ha la ruta guiada que es fa el dia 19 de febrer, que és el diumenge, perquè la ruta tenim un aforament, volem ser un màxim entre 30 i 35 persones, perquè són grups que si els hem de portar caminant després es fa una mica difícil. Llavors, aquesta és l'única activitat en la que caldrà fer reserva. Per les reserves cal enviar un correu, arxiu@portarraona.cat. De tota manera, tota aquesta informació, el programa i totes les diferents activitats que es van anar fent són accessibles des de les nostres xarxes socials que les anem comunicant, però també a la pàgina web del Port, el que és l'apartat de l'agenda d'activitats, van anant sortint dia rere dia totes aquestes activitats en el programa al darrere. Perfecte. Doncs, Coi Escoda, responsable de l'arxiu en Autoritat Portuària de Tarragona, gràcies per haver vingut a Carrer Major i explicar-nos doncs, el programa de Memòria Democràtica de Tarragona en l'edició d'enguany. Que vagin molt bé aquestes jornades i a reveure. Moltes gràcies. Adéu-siau.